I moltes gràcies. Efectivament, el govern avui ha aprovat el projecte de llei de consultes populars per via de referèndum de Catalunya. A mi m'agrada dir molt sovint que el Departament de Governació i Administracions Públiques és el departament del govern que fa funcionar el país des de diversos àmbits, des del suport al món local, a l'administració local, amb el sentit més ampli, des de la modernització de l'administració i de la funció pública, des dels valors del civisme i del voluntariat, des de les telecomunicacions i la societat de la informació i també impulsant, promovent actuacions de participació ciutadana, de participació política, ara amb aquesta llei de consultes populars per via de referèndum. Aquesta llei, per tant, s'aprofundeix en el desplegament de noves competències estatutàries. Amb aquesta llei es dona compliment també al Pla de Govern d'Entesa, al mandat del Parlament de Catalunya i també a l'Estatut. Vostès saben que l'article 29 de l'Estatut reconeix el dret de participació i el dret de promoure la convocatòria de consultes populars per via de referèndum, i l'article 122 de l'Estatut diu també que la Generalitat té la competència exclusiva del règim jurídic, les modalitats, el procediment, l'acompliment, la convocatòria dels instruments de consultes populars tant en l'àmbit de Catalunya com en l'àmbit municipal. Aquest, per tant, és un instrument, una eina de foment de la participació ciutadana amb el qual pretenem un increment significatiu de la qualitat democràtica. Aquesta és la llei més ambiciosa possible d'acord amb el marge de maniobra que ens permet el marc jurídic vigent, el marc legal vigent. Per tant, aquesta és una llei per ser utilitzada, és una llei no pas per desar-la al calaix, no pas per desar-la a l'armari, sinó per utilitzar-la tantes vegades com calgui. Aquesta és una eina que ha de servir per consultar per via de referèndum tot allò que ens afecta com a ciutadans i com a país. En definitiva, ara tindrem una eina legal per la concreció de l'expressió d'allò que en podem dir el dret a decidir i una manera d'aprofundiment en l'exercici de la democràcia. La llei de consultes populars per via de referèndum regula dos àmbits territorials, el de Catalunya i el municipal. L'objecte de les consultes populars per via de referèndum d'àmbit de Catalunya són aquelles qüestions polítiques de transcendència especial per la ciutadania en l'àmbit de les competències de la Generalitat. L'objecte de les consultes populars per via de referèndum en l'àmbit municipal són els assumptes de la competència pròpia dels municipis i de caràcter local que siguin també de transcendència especial pels interessos dels veïns i les veïnes dels municipis. Pel que fa a l'àmbit de Catalunya, la llei de consultes populars per via de referèndum a l'àmbit de Catalunya. El govern de la Generalitat, el Parlament de Catalunya, els municipis de Catalunya i els ciutadans de Catalunya estan legitimats per proposar la convocatòria d'una consulta. Tots aquests quatre processos acaben al Parlament, que l'ha d'aprovar amb majoria absoluta, i aquests són procediments previs per sol·licitar la consulta a l'Estat. En cas que s'hagi sol·licitat un dictamen al Consell de Garanties Estatutàries i aquest hagi conclòs, hagi determinat que la consulta formulada en els seus termes no s'adequa al marc constitucional o al marc estatutari, es requereix el vot favorable de les 2/3 parts dels membres del Parlament de Catalunya per acordar la continuació de la tramitació de la proposta de consulta popular. Les consultes populars per via de referèndum d'àmbit de Catalunya són consultives. I no és pas capriciós, sinó que són consultives precisament perquè així ho marca, així ho estableix l'article 92 de la Constitució. Per tant, també estableix que només són vinculants els referèndums constitucionals, per tant, tal com diu l'article 167 i l'article 168 de la Constitució. El govern haurà de comparèixer davant del ple del Parlament i haurà de pronunciar-se sobre el capteniment en relació al resultat d'una consulta popular. La petició d'una consulta popular de via de referèndum la pot fer el govern de la Generalitat mitjançant un acord de govern i sempre a proposta del president de la Generalitat, la pot fer el Parlament de Catalunya mitjançant una cinquena part dels diputats o bé dos grups parlamentaris, la poden fer els municipis de Catalunya
mitjançant un 10% dels municipis que representin en la seva totalitat uns 500.000 habitants. La proposta de la consulta l'ha de subscriure inicialment com a mínim també 10 ajuntaments. A Catalunya hi ha, com vostès saben, 946 municipis. I també la petició d'una consulta popular per via de referèndum de l'àmbit de la Generalitat, de l'àmbit de Catalunya, la pot fer la ciutadania catalana, mitjançant una recollida de signatures del 3% de la població que es trasllada al Parlament. Tot això pel que fa la petició de consulta popular per via de referèndum de l'àmbit de Catalunya. Pel que fa a l'àmbit municipal, les consultes populars per via de referèndum a l'àmbit municipal les pot promoure l'alcaldia d'un municipi, la meitat més un dels regidors i regidores del ple municipal i un percentatge determinat de veïns i veïnes segons el nombre total de veïns i veïnes del municipi tal i com estableix la llei. En els dos primers supòsits, quan parlem de l'alcaldia i la meitat més un dels regidors i regidores del ple municipal, corresponents a l'alcaldia, per tant, i els regidors i regidores, la convocatòria no ha de passar pel Parlament, però en qualsevol cas ha de ser aprovada per la majoria absoluta del ple municipal de l'Ajuntament en qüestió. Per tant, aquest és a grans trets el contingut d'aquesta llei, d'aquest avantprojecte de llei que avui hem aprovat de consultes populars per via de referèndum. Potser vostès es poden preguntar quina diferència hi ha entre consultes populars i referèndums. Sovint se'n parla i crec que la línia, la definició és ben clara. Els referèndums són un tipus de consultes populars. Els referèndums són les consultes que van adreçades a tot el cens electoral, majors de 18 anys, per tant, i en els quals es garanteix un procediment ajustat a la legislació electoral. Aquesta és, per tant, l'eina que regula el text legislatiu elaborat pel Departament de Governació. Hi ha altres tipus de consultes populars? Sí, efectivament, hi ha altres tipus de consultes populars que són instruments de participació ciutadana, que són enquestes, que són fòrums de debat, que són consells de participació ciutadana i que no són referèndums i que, per tant, no són susceptibles de ser regulats amb aquest marc legal. Per tant, doncs, serà un altre marc legal que caldrà regular-ho, que caldrà parlar-ne probablement doncs, amb la llei de governs locals amb un capítol propi. Per tant, la definició és ben clara. I també probablement es preguntin doncs, quina novetat aporta, no? La llei de consultes populars per via de referèndum al marc jurídic actual de Catalunya. Doncs també vull respondre, vull dir-los de manera molt clara que efectivament la novetat és molt gran. La novetat és nova del tot, perquè ara efectivament disposarem, després de l'aprovació del govern i després lògicament de l'aprovació al Parlament de Catalunya i per tant doncs, d'iniciar tot el tràmit, la ponència parlamentària i la seva aprovació final al Parlament de Catalunya, però avui hem fet un pas importantíssim perquè el Consell de Govern l'ha aprovat. Ara tenim una eina legal de concreció i d'expressió per tal d'impulsar doncs, aquesta mesura de participació ciutadana i per tant gràcies a aquesta llei Catalunya podrà convocar referèndums. Abans d'aquesta llei Catalunya no podia convocar referèndums, no? Per tant, a grans trets aquesta és l'explicació que jo els hi volia fer en relació doncs, a l'aprovació d'aquesta llei de consultes populars per via de referèndum que, com vostès saben, i he dit a l'inici de la meva intervenció, respon a un mandat del propi pla de govern, també a un mandat del propi Parlament de Catalunya que en diverses resolucions parlamentàries havia expressat la necessitat, la conveniència que el govern impulsés una llei de consultes populars per via de referèndum. Estic a la...